Joves nouvinguts a Manresa aprenen català al casal de joves La Campana, que acull el projecte Catalitza't. Aquest busca augmentar les possibilitats d'inclusió a la ciutat, facilitant l'aprenentatge de la llengua catalana. Aquest projecte de Catalitza't sorgeix de cara al maig de l'any anterior, davant la necessitat de fer classes de català, l'aprenentatge de la llengua per persones nouvingudes, per joves, que són els que ens adrecem. I davant aquesta necessitat creem un projecte, però no un projecte només que sigui l'aprenentatge lingüístic, sinó que vagi molt més enllà. El projecte busca ser una xarxa social de joves del municipi per promoure la inclusió social a través del català. Incorporen els joves en una entitat manresana segons les seves motivacions, com ara la colla castellera de la universitat o l'equip de rugbi. Sí, cantem en català, en francès, en totes les idiomes. Entitat als pisanos, als penjats que són a castellers, jugava a posar-nos un sobre altres. Els joves participants en el projecte tenen d'entre 18 i 20 anys i des del setembre fan dues classes de 90 minuts a la setmana. El projecte està impulsat per la Xerranca i compta amb el suport de la Diputació de Barcelona.